Bueno, ha sigut una meravellosa oportunitat de compartir amb la gent del meu poble realment este 30 aniversari en el que he presentat el meu darrer disc dedicat a les dones silenciades des de l'edat mitjana, Les Trobairits, i que coincidís també al mateix temps en una desetena, que no és poc, edició d'aquest festival, que és un referent no només a València, perquè en realitat és l'epicentre d'una activitat que du a molts músics d'altres nacionalitats en els que tenim l'oportunitat d'intercanviar parers, d'intercanviar experiències musicals també. Tots aquells que són músics dalt d'un escenari també són gent encuriosida que s'apropa a l'etnomúsic a aprendre notes, a veure com s'exercix, com ho pot millorar les eines que té. En aquest sentit, el pas ha sigut meravellós i el públic també ha estat... Jo penso que, malgrat la situació d'excepcionalitat en el tema de la cultura i les mesures que s'han de prendre, el tema sanitari, ha estat meravellós. Bueno, crec que és un compromís adquirit en Etnomúsic que em sembla encomiable, perquè moltes propostes s'han ajornat, s'han inclusive cancel·lat, i Etnomúsic ha decidit tirar endavant amb una programació en unes particulars condicions respectant aquestes directrius que marca Sanitat, però un punt en el que podem treure, esmolar les llapisseres i tornar a fer un esbós del que és la nostra realitat actual. No podem aturar el que ja du un moviment, un traqueteig endavant. El posar una barrera, això és tornar arrere. Això seria el pitjor dels casos. I així que jo penso que el fet de que s'ha estat no reinventat potser, però sí reconduït la situació fins a adaptar-la i que continuï vibrant la música en aquest escenari, que no es pot parar. Després de 17 edicions, té que continuar i té que continuar portant a aquesta ciutat i a la gent que assisteix a aquests concerts sempre plens i amb gent en el carrer, que això té que seguir vinguent a enriquir la nostra experiència personal i musical.